Confident i hereva de Tom Sharp, Montserrat Verdaguer té a les mans el llegat de l'escriptor anglès. Aquests llibres contenen el dietari, notes i esborranys de l'obra d'aquest artista que va viure i morir a Llafranc, on va passar els 15 darrers anys de la seva vida. La marmessora de l'escriptor britànic és la responsable testamentària de gestionar tot allò que va deixar Sharp i d'estudiar, divulgar i promocionar la seva obra a través de la Fundació Radicada Palafrugell que porta el nom de l'artista. Em va dir que escrigués la biografia i que tots els documents volia que, almenys era el seu desig, que es guardessin fent una unitat. Corrosiu i un punt burleta, Tom Sharp va retratar la seva època amb ironia fina. Va néixer a Londres el 1929 i va viure la Segona Guerra Mundial, l'emergència dels totalitarismes feixista i soviètic i el racisme de la Sud-àfrica de l'apartheid, on també va viure. Disciplinat i xerraire, a Llafranc combinava l'escriptura amb llargues tertúlies a la terrassa de l'Hotel Llevant. Ja diria que hi ha una part que és en Tom Sharp com a escriptor i l'altra part és com era la seva personalitat. Jo penso que els llibres li servien per treure tot el que tenia dintre. Sharp va arribar al Baix Empordà buscant un lloc tranquil on escriure i recuperar frescor literària després d'haver publicat ja 11 llibres. A través de l'agent literari Carmen Balcells, de Barcelona, li van aconsellar l'Hotel Llevant de Llafranc i va arribar aquí l'octubre del 91. Li va agradar tant el lloc que ja s'hi va quedar. Com que li va agradar tant el poble, el 1996 va comprar una propietat on hi va viure fins que va morir. En el seu testament va deixar escrit que volia que el seu llegat estigués unit i que Montserrat Verdaguer s'encarregués de fer-li la biografia. Una feina que la marmessora de l'escriptor britànic s'està dedicant a fer a través de la recollida d'informació, tant entre els dietaris que té entre mans, com en contacte directe amb la família i amics, com a través de diferents universitats europees que s'han anat posant en contacte amb ella per cedir-li documents i informacions. Per exemple, tot això, he anat a la Universitat de Bordeaux, he anat a la Universitat de París, ara vaig a la Universitat de Vigo, a la Universitat de Lleida dona una beca Tom Sharp, tenim l'ajuda ja de la Universitat de Girona, l'Universitat de Barcelona, o sigui de poder treballar conjuntament. Com en la majoria de grans artistes, el més interessant no és la seva cara pública, sinó tot allò que amaguen, i que sovint, un cop morts, es descobreix fent més gran la seva figura. Una personalitat com Tom Sharp no és una excepció i Verdaguer està traient petroli dels seus dietaris. Tant amb això com els dietaris he descobert moltes coses que no sabien ni que no havien parlat mai. Per exemple, a l'Universitat de Bordeaux em van donar còpies de les cartes que havia escrit, que parla de Sud-àfrica, de moltes coses que no sabia. De la Universitat de París van donar cartes sobre el seu pare i sobre el que passava a la Segona Guerra Mundial, llavors que tampoc no sabia ni havia parlat mai. Després de més o menys un any de paperassa, tràmits i definició d'organigrames i funcions, la Fundació Tom Sharp ja ha començat a caminar amb una web com a objectiu més immediat i amb una llarga feina per endavant per descobrir i divulgar la figura de Tom Sharp i de l'escriptura irònica en una terra prou prolífica per escriptors i artistes de tot tipus com és el Baix Empordà.